exemple que el que és Catalunya, això seria Catalunya petita, i el que és Espanya. Espanya és gran, el poder, la prepotència, i en Rajoy, que és el president de l'Espanya, diu, me está rompiendo los cojones Catalunya, la voy a hacer desaparecer Catalunya, amb l'ajuda de Juan Carlos, el Borbón il·legal que reina en aquell país. Llavors, es posa al damunt de Catalunya i encara, com que Rajoy és molt infantil i creu en aquelles paraules màgiques de l'abracadabra i totes aquestes coses, intenta fer desaparèixer Catalunya. I ho prova. I comença amb les paraules màgiques de abracadabra i Catalunya desaparece. I obre i diu, coño, todavía està aquí, mierda. Bueno, i surt un petit que es diu Puigdemont. I és tan amunt que diu, vols collons que em farà desaparèixer? Bon cop de falç, defensors de la terra, endarrere aquesta gent, tan ufana i tan superba. Bon cop de falç, i que desapareixi Espanya.